Jo feia el tronera. El nostre pare deia no fa gaire que he gastat milers de rubles per seduir jovenetes. Imaginació de porc. És una mentida, perquè les meves conquistes no m'han costat mai ni un xavo. Almenys, en un cert sentit. Per mi, el diner no és més que l'accessori, el decorat. Avui sóc l'amant d'una senyora, demà seré el d'una barjaula. Per divertir una i altra, llenço els diners agrapats. Llago música i gitanos. Si cal, els en dono a elles perquè les coses com siguin. Accepten els dinerons ben contentes. Sempre t'ho saben agrair. No és que les damiseles em corresponguessin sempre a totes. No. Però, què et diré? Bastant sovint... Sí. A mi sempre m'han agradat els carrerons tronats, els culs de sac ombrívols i deserts, teatre d'aventures i sorpreses on de vegades es troben perles en els femers. M'expresso al·legòricament. Germà, aquests carrerons només existien en sentit figurat. Si tu fossis com jo, ho comprendries. M'agradava la disbauxa per la seva mateixa abjecció. M'agradava la crueltat. És que no sóc una xinxa? Un insecte perillós? Un Karamazov, en una paraula. Una vegada hi havia un gran dinar al camp. La gent hi va anar en 7 troiques. A l'hivern hi feia un dia rúfol. Durant el trajecte en trineu vaig menjar-me a petons la meva veïna. Filla d'un funcionari sense fortuna, bonica i tímida. En la fosca es va deixar fer de tot. S'imaginava, pobreta, que l'endemà jo em presentaria a casa seva a demanar la seva mà al funcionari perquè em tenien per un bon partit. Però vaig estar-me 5 mesos sense dir-li ni una paraula. Sovint, al ball, la veia que em seguia amb la mirada des d'un racó del saló amb els ulls cremant d'una indignació tendra. Aquest joc em delectava, em feia sentir un goig sensual i pervers. 5 mesos després, es casà amb un funcionari i se n'anaren, furiosa i potser estimant-me encara. Ara som feliços. Fixa't, que ningú no en sap res. La seva reputació és intacta. A pesar dels meus vils instints i del meu amor a la baixesa, no sóc pas un home sense honor. Germà meu, jo tinc tot un àlbum de records. Que Déu les empari, pobretes criatures. Sempre, al moment de renyir, jo evitava les baralles. No n'he traït ni compromès ni una. Però amb això n'hi ha prou. Creus que t'he fet venir només per aquestes porqueries? No. És per explicar-te una cosa més curiosa, però no et sorprengui que no tingui vergonya davant teu. Fins et diré que em sento com el peix a l'aigua.